I així acabem este nou espai informatiu del canal 24/9 Notícies. Es tracta de la nova aposta del grup Radiotelevisió Valenciana, un canal que avui ha encetat les emissions en període de proves i que els acompanyarà d'ara endavant en tot allò referent a la informació. Així, les notícies no pararan i podran estar informats les 24 hores del dia. Els oferirem notícies a les hores en punt i a la mitja. A més, en este nou canal tindran l'oportunitat de veure en un altre horari els espais informatius habituals de Canal 9.2 Radiotelevisió Valenciana. L'ENS demostra amb este 24/9 Notícies la voluntat de servici públic de la televisió autonòmica perquè vostès estiguen informats de manera permanent. Connexions en directe, informació actualitzada a l'instant, el servici del mercat continu de la borsa i altres novetats que s'aniran incorporant a poc i que conformen la columna vertebral del 24/9 Notícies, al qual, sense més preàmbuls, els donem ja la benvinguda amb l'esperança que es troben com a casa. Moltes gràcies per la confiança que ens donen cada dia. I fins així el repàs per l'actualitat més destacada. Posem un punt i seguit. Recorden que la informació continua així en 24/9. Bon dia.